espai de salut holística, un temps per parlar, aprendre i gaudir de la vida. Avui parlem amb Jordi Puig, de Teràpia Estructural, amb Francesc Quiles d'Espai Gareixà. Benvinguts a aquest nou programa d'Espai de Salut Holística. Avui tenim amb nosaltres el Jordi Puig. Jordi, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Sé que estàs molt enfeinat amb cursos, tallers, i la veritat és que estic un plaer tindre't aquí. El Jordi, tu ets el creador de la teràpia estructural. Sí. I el que volem és que ens expliquis què és la teràpia estructural, com funciona, d'on ve. Bueno, la teràpia estructural és una teràpia que porta ja 30 anys d'evolució. 30 anys? 30 anys. Els seus inicis, diguéssim, va començar el meu pare i el que va fer és aprendre'm un curandero que vivia per allà a la zona de l'Empordà, que és on vivíem. I una mica, doncs, el meu pare va recollir el coneixement d'en Marcelí, d'aquest senyor, i el va anar estructurant una mica més, donant-li forma a les visites, fent una cosa més concreta i més professionalitzada. Llavors jo he estat això, tot això va passar a casa, doncs fa 30 anys, jo en tenia 16, vaig començar a treballar allà amb ell, i d'uns 2 anys cap aquí treballàvem sobre el cos físic, ho fem energèticament. O sigui, hi ha hagut un canvi, no? Sí, hi ha hagut un canvi. O sigui, teníem una part, un dels dos principis amb els que treballàvem és que tots els nervis del cos comuniquen amb el cervell a través de la columna vertebral. Quan es produeixen desequilibris físics, per compressió en un cantó, per elongació en l'altre, el sistema nerviós deixa treballar correctament, hi ha dolors, molèsties, cansament o el mal funcionament de qualsevol òrgan o glàndula. Llavors nosaltres el que fem és que energèticament, sense manipular, ajudem a reequilibrar el cos físic. Això seria el que fins allà on havíem arribat amb el pare. I d'un parell d'anys cap aquí hem entrat tot el que és un protocol per treballar la part emocional. Com a origen, com que hi ha infinitat de teràpies que treballen amb aquest principi, que diríem que en el cos no li passa res si no hi ha un tema emocional a darrere. Val. O sigui, que em planteges que sempre que hi ha un tema físic, hi ha un tema emocional abans que produeix el tema físic. Correcte. Sigui en el conscient, jo sé el que m'ha passat, sigui en el no conscient, arrossego un patró de la família i no sé d'on me baixa el tema. Vale. Tinc allí i m'està matxacant. M'està matxacant, entro en uns patrons que es repeteixen, no sé com sortir-ne, i això ens indica que està en el nostre instint. Diguéssim, com tots els animals tenim un instint, que són els patrons de supervivència de l'espècie humana que s'han concretat en el nostre clan familiar. Per tant, que tot el que hagi passat per bé i per mal a la nostra família ha quedat marcat. Ens pot quedar en el nostre no conscient. No té que quedar-hi, això. I el que fem amb la teràpia estructural, la part emocional, és que anem a localitzar aquests bloquejos en el no conscient. Per dir-ho d'una manera molt senzilla i molt planera, no li preguntem a la gent el que li passa, sinó que nosaltres li expliquem el que li passa. Fantàstic. No, és millor així, perquè si jo t'explico el que em passa, segur que serà mentira. Bueno, serà la teva percepció. Serà la meva percepció, però la meva percepció és passada pel conscient, per tant no... Sí, analitzada, i alguna cosa amago, no? Amagaràs alguna coseta que no m'ho vas explicar, i d'aquesta manera no és important el fet que hagi passat, sinó l'emoció que ha deixat. Treballem només per emocions, doncs localitzem les emocions, els podem arribar a situar en el temps, o podem identificar alguns patrons que estan limitant a la persona perquè es pugui desenvolupar tal com ell voldria ser. Per resumir-ho d'una manera molt senzilla, el que fem en teràpia estructural, a part d'equilibrar aquesta part física, seria posar en harmonia la nostra ment conscient, que és el que jo vull que sigui la meva vida, amb la meva ment no conscient, que és on tinc els patrons que em dirigeixen... Buscar l'equilibri entre els dos. L'alineament entre aquestes dues coses. Sí, perquè no tinguem les resistències dintre nostra. Perquè avui en dia, amb la societat que vivim, on, gràcies a Déu, totes les necessitats estan cobertes, el conflicte el tenim nosaltres amb nosaltres mateixos perquè no vivim bé el que tenim. A part d'aquest conflicte el projectem a fora i creiem que són els altres. Bueno, sí, la culpa és dels altres, no?
Explica'm, em deies que el conflicte és d'un mateix, no? Sí, i nosaltres el que fem aquí és mirar de buscar, ja dic, els detalls no són importants, és quina emoció ens ha deixat o quina emoció estem arrossegant de l'històric de la nostra família que ens està afectant. O sigui, amb això m'estàs dient que puc arrossegar una emoció que ve dels meus avis, dels meus besavis o de més lluny? I de més lluny, sí. I jo segueixo amb aquella història de forma inconscient i segueixo arrossegant aquella història. I a vegades me'n dono compte que que em van passant les coses i que es van repetint les històries i que sempre estic repetint la mateixa història i no trobo la manera de sortir-ne perquè encara que conscientment vulgui, el no conscient guanya. O sigui, per dir-ho d'alguna manera, i amb un exemple clar, sempre busco parelles i acabo que la parella sempre es converteix en una parella violenta. Sigui d'una manera o d'una altra, o el que sigui. Vaig repetint aquest patró, no? Va repetint aquest patró perquè el tenim gravat. Pensem que aquests patrons són patrons de supervivència. Són creats en positiu, majoritàriament. Si tinc un patró de treballar molt, que és un patró que ens ha ajudat des que ens vam posar en assentaments fa 5.000 anys, doncs treballar molt ha donat més facilitats de sobreviure, és un patró d'èxit, diguem. Però la gent que té aquest patró molt marcat, quan entren en un horari laboral, per dir una cosa ben senzilla, tenen un conflicte. Quan acaben de treballar, tenen la sensació de que no estan fent res. I els hi pot arribar a fer molt incòmode el seu dia a dia. Llavors aquí anirem a localitzar aquests bloquejos, els anirem alliberant. Un cop hem fet les visites, la mitja és que fem unes 4 visites, no se'n fan gaires, que això sol passar en un mes només. Llavors necessitem un temps perquè tot això es vagi integrant, es vagi posant al seu lloc. Llavors la visita es composa d'una part física i una part emocional? Correcte. Explica una miqueta com... Sí, a la visita fem les dues coses. Quan ve una persona a la consulta, tant treballem la part... Sí, per exemple, ve una persona, em fa mal les cervicals, Sí. A partir d'aquí? Mirarem les cervicals, mirarem tot el cos. Sempre el protocol de visita sempre és el mateix, perquè el que fem és reequilibrar tot el cos. No separem una part d'una altra. No només això, sinó que realment ho veieu des de forma holística, que és com es pot veure. Sí, que fem tot el... O sigui, pensem que el cos i la ment no els podem separar ni segmentar. Per tant, que nosaltres sempre farem el mateix protocol per tot el cos i per l'emocional també farem el que ens toqui en aquell moment i anirem a resoldre coses que potser no és el que nosaltres resolem aquell dia, no és el que aquella persona volia sentir aquell dia, però és el que és important per ell en aquell moment. I així, diguéssim, d'una manera molt senzilla i sobretot, molt poc agressiva, perquè... Si no estic apretant... No estic apretant, no estic manipulant, la qual cosa no fem mal físicament, i per treballar la part emocional no hem de recordar, no hem de donar voltes als temes, no em tenen que explicar el que ha passat, que la qual cosa ho simplifica moltíssim. A nivell de comoditat pel client, em refereixo. Sí, de no posar-se un altre cop en tornar a entrar en la història, allò que era incòmode i tot això, no? Per tant, que és... La primera part es fa físicament amb la persona i la segona part es fa sense la persona, amb la persona? No, amb la persona, es fan a la mateixa visita. Es fan a la mateixa visita. Quan ve una persona a la consulta, doncs es fa tot en la mateixa visita. Jo poso 3 quarts d'hora entre visita i visita, tampoc no és una visita llarga i amb això en tenim prou per fer tot el protocol. I entenc, les persones que poden vindre a teràpia estructural sempre són persones que tenen conflictes a nivell físic, a nivell de columna o qualsevol cosa? Bueno, també ve molta gent també per conflicte emocional. Emocional. Sí, ara estem treballant amb gent que ajudant, fent una mica de suport i ajudant a estar més bé, molta gent fent un acompanyament en gent ja amb conflictes emocionals més profunds, diguéssim. Posa'm un exemple. Quan una persona, per exemple, ara hem estat treballant amb gent que tenien autisme, òbviament no deixen de tenir autisme, però sí la seva actitud davant del dia a dia canvia totalment, la qual cosa facilita la vida a tota la família. A tota la família i amb ell mateix. Amb ell mateix i de retruc a la persona, tota la gent que estan treballant al voltant. I entenc que feu un seguiment, no? O sigui, m'has dit mínim 4... Fem mínim 4 visites i llavors ja, a partir d'aquí, si se n'han de fer més endavant, doncs ja ho comentem amb el client i ja està. Però no és una teràpia que es facin masses visites, no és allò d'anar allargant i donant voltes a les coses. I amb aquestes 4 visites, o inclús a partir de la primera, la gent ja comença a notar algun canvi?
Pot ser que sí, pot ser que no. Pot ser que la primera... Avui en dia estem acostumats a allò... A l'immediatesa, no? Hi ha gent que a la primera visita ja nota un canvi important. Val a dir que també, clar, pot ser en positiu, pot ser en negatiu. Vas a fer una visita, pots sentir-te remenat, et pot venir un desànim, et pot venir un mal rotllo i et pot fer més mal del que et feia. Sí, que advertir-ho que... Sí, això, quan ve una persona avisem que pot passar això, forma part del procés. I ja està, vull dir que a mesura que has fet unes visites ja es va estabilitzant, a vegades hi ha pujades i baixades d'estat d'ànim, però ja avisem que el treball que anem a fer és a un any vista, més o menys, a la part emocional. A la part física, doncs, sol resoldre molt abans. La part física, et refereixes al tema del dolor provocat per alguna vèrtebra o algun... Sí, alguna escoliosi, que pinci un nervi, hi hagi un dolor, la zona ciàtica, lumbar, el que sigui, qualsevol punt de l'esquena. També molta gent ve perquè estan molt cansats i no saben per què. Aquí sempre ho trobarem a l'esquena. I això són coses que, bueno, amb això podem ajudar molt a la persona. Com ha sigut aquesta evolució a partir de la part física i incorporar aquesta part emocional, no? Bueno, com ha sigut? Doncs vas provant teràpies, clar, tu estàs treballant, portes ja 25 anys fent el mateix i comences a veure, a experimentar altres coses. Aquí és on te vaig conèixer, vaig a fer atàvica, vaig conèixer a Sama, vaig fer un curs de canalització, vaig estudiar alguna cosa de Hammer. Sí, vas incorporant coses que vas... Bueno, jo vaig estudiant. Vas estudiant, no? I llavors, tot de cop, sí, es va començar a incorporar tota aquesta part de la part emocional i, senzillament, tot el protocol emocional ha sigut canalitzat. No hi ha, diguéssim, no hi ha cap aportació meva i tot s'ha anat canalitzant a mesura que anava treballant. Llavors, m'estàs dient que té el mateix pes la part física i la part emocional o més pes la part emocional? És que no, és el conjunt. És el conjunt. És un conjunt, és el que dèiem, no podem separar completament. El que sí és evident és que el que no puc fer és treballar només la part física sense treballar emocional i al revés, no? Suposo. Bueno, si treballem la física sense treballar l'emocional, molta gent li anirà bé. Però tornarà després Però pot ser que torni o pot ser que no torni. Diguéssim, nosaltres entenem que el que hem dit abans, en el cos no li passa res si no hi ha un tema emocional a darrere. Llavors jo puc tenir els meus conflictes quotidians, però va passant el temps i aquests conflictes es resolen. El que passa que ja em queda una afectació en el cos. Quan acumulo molts conflictes, encara que estiguin resolts en aquell moment, ja em genera una càrrega, un malestar. Per tant, que allò només que treballem a la part física, fàcilment ho resoldrem molt ràpid. Però falta la part emocional. Falta l'emocional. També hi ha gent que venen molt més per l'emocional perquè és el que els hi pesa més, clar. Tothom ve per el que li fa mal en aquell moment. Això et dic, no? Lo normal és que vingui i em fa mal aquí, em fa mal allà... Sí, fa mal aquí, o estic amb un desànim molt gran, o tinc un conflicte de tal. Però venen per una cosa en concret, generalment, sigui per la part emocional o per la part física. I aquest curs que faràs aquí a Sant Feliu, a Espai Ganeixa, són gent per aprendre la tècnica o a qui va dirigit el curs? Bueno, aquest curs per mi va dirigit a tothom. Perquè és molt senzill. Nosaltres fem una de les virtuts per mi de la teràpia estructural és que hem simplificat les coses fins a lo més ja insimplificable. Llavors, d'una manera molt senzilla, fem un curs de només 15 hores, 2 dies, on aprenem a treballar energèticament sobre el cos físic. I un altre mòdul més endavant que es fa, que és de 15 hores més, per treballar la part emocional. I aquí s'acaba l'aprenentatge de teràpia estructural. No hi ha més... O sigui, has fet una feina intensa de fer les coses senzilles, clares, i no donar 50.000 voltes per arribar al mateix lloc, no? No, correcte, perquè clar, el curs aquest de 15 hores el podríem vestir i allargar. Ja, bueno, 3 anys, no? Però no tindria un sentit. Llavors la gent aquí, de seguida, doncs, hi ha molta gent que l'està fent aquest curs ara, d'una manera molt senzilla veuen com els hi pot ser útil inclús per ells mateixos, perquè la teràpia estructural et serveix per ajudar-te tu mateix. Tu mateix. És el més interessant, que pot ser un curs de creixement personal també, o de poder-te treballar tu mateix. De poder-te treballar tu. Em fa mal l'esquena, m'ho miro, m'ho arreglo i m'ho soluciono jo mateix amb un curs de 15 hores només, la qual cosa a nivell pràctic està molt bé. També hem tingut gent que ha fet el curs de 15 hores i s'han donat d'alta d'autònom.
Les dues vessants, Les dues vessants. Però n'hi ha prou perquè hi hagi gent que s'hi dediqui professionalment amb aquest primer mòdul de 15 hores. Entenc que primer faràs una conferència per explicar una miqueta Sí, el que farem una estàs xerrada. explicant Com que aquí nosaltres el que diem, a teràpia estructural no ensenyem coneixement, sinó és veure les coses des d'un altre prisma, que és un tema conceptual, i quan fem la xerrada doncs va molt bé perquè jo puc explicar tot el que vulgui, però si no ho veus costa de creure i d'entendre. Llavors el que fem a les xerrades és que a part de que jo explico com funciona la teràpia, com estem parlant ara aquí tu i jo, doncs la gent pot fer-me les preguntes que ells vulguin, que això també és important perquè cadascú planteja segons el seu prisma, però llavors fem una demostració, una o 15 demostracions pràctiques, les que convinguin, on la gent pugui veure com podem treballar sobre el cos físic energèticament. I és una cosa que és molt visual perquè pots veure el canvi a l'instant. Sí, a més que dit és com bastant estrany, però si ho veus és diferent, no? Clar, inevitablement són molt... Treballar el cos físic de forma energètica és com, uau, què passa? Clar, mira, un rotllo més, no? Però clar, quan ho veus... Clar, que no veus és diferent, no? Clar, tu veus, hosti, això està passant, parlem-ne, no? Per això és molt recomanable per mi anar a una xerrada, perquè si no, tot el que jo pugui explicar o escoltar algú que expliqui... La xerrada, a més de la part teòrica, serà pràctica també. Hi ha la pràctica i que ho pugui veure tothom de què va exactament teràpia estructural. Igual que també fem una part que està molt xulo, que és una pràctica sobre l'emocional. Com esborrem un record d'una persona o un trauma o un pensament que ens és dolorós. Llavors, clar, això també és una cosa molt xula, viure-ho en directe. Viure-ho en directe i veure que és efectiu, no? Clar, perquè tornem a estar amb el mateix. Jo ja puc anar-ho explicant les vegades que vulgui, que si no ho veus... Si no ho veus, no t'ho creus. Aquest t'està explicant una història. Això és interessant perquè la xerrada es converteix en un tema pràctic també, no? Sí, acaba sent una mena de taller que dura una horeta i mitja, hora i mitja. És un tastet del que després... Sí, llavors, sobretot el que és molt important en aquesta teràpia també és que, per exemple, quan Marcel·lí feia de curanderos n'hi ha hagut a totes les civilitzacions, a tots arreu del món, sempre n'hi ha hagut gent i a tot arreu n'hi ha hagut. I moltes vegades, clar, era gent que es considerava que tenien un do i quedaven com una mica diferents que els altres, per dir-ho d'una manera, o dir-ho suaument. El que ensenyem amb la teràpia estructural és que això ho podem fer tots. Que tots podem treballar sobre el cos energèticament i tots podem arribar a treballar en aquesta manera quàntica, en la ment, per ajudar els altres. D'una manera molt senzilla. No necessites ser algú especial ni tenir coneixements de no sé què, sinó que realment qualsevol persona pot arribar a aprendre la tècnica i treballar energèticament sobre el cos. Sí. O sigui, realment no fa falta tenir cap coneixement ni d'anatomia, ni de teràpies, ni d'absolutament cap coneixement sobre el cos humà per poder fer el curs de 15 hores, aprendre'n i que et funcioni. Perfecte. O sigui que primer faràs la xerrada, després faràs el curs que dura 2 dies. 2 dies, un dissabte i un diumenge. Dissabte i un diumenge. I està obert a tothom. Està obert a tothom. I que després del curs la gent podrà treballar a nivell energètic sobre el cos. Energètic sobre el cos i sobretot la gent que han fet el curs... També un treball personal. És un treball personal perquè és anar entenent i veient les coses des d'un altre prisma. I també el que fem és que la gent que acaba en el primer mòdul, clar, només han fet la part, diguéssim, emocional. Física. Falta l'altra part de la visita. El que fem és que tenim un sistema dintre del mateix grup, dintre de teràpia estructural, que els alumnes del primer mòdul els posem en contacte amb alumnes del segon mòdul i aquests els hi fan la part emocional a distància. Molt bé. Per tant, que la gent, quan acaba la visita, quan acaba la formació, el primer dia ja poden fer tota la visita completa i per temes de quàntica considerem que ningú ho pot fer més bé que un altre. Que també... Tots som iguals i això també hi ha molta gent que li costa d'entendre com a concepte perquè xoca amb el que hem après. Però amb aquest apoyo el que podem garantir és que qualsevol persona que hagi fet el primer mòdul més l'ajuda de la persona que l'ajuda a distància farà les visites amb el mateix resultat que puc tenir jo, que porto
30 anys treballant amb aquests protocols. És molt interessant perquè has aconseguit realment això, que no hi hagi diferència, que fer-ho per tothom, el qual és molt interessant per una teràpia, però normalment les teràpies és allò de si no ho faig jo no ho fa ningú i totes aquestes coses. I sobretot ens hem esforçat molt en fer-ho molt simple, molt planer. Això és el maco de la teràpia estructural, que realment és simple, planera i efectiva. I efectiva, i molt ràpida. I molt ràpida. I molt poc agressiva per la gent, no t'han d'explicar res, no t'has de tenir cap conflicte, ja està molt bé. Fantàstic, doncs Jordi, ens veurem a la conferència, ens veurem al curs. Home, i tant. I moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, sé que has vingut de lluny i que estàs ben dit, per trobar un forat fantàstic. Per explicar-nos una miqueta el que és la teràpia estructural, perquè teníem una imatge del que era la teràpia estructural de fa temps, o com es diu, i realment ha fet un canvi espectacular i s'ha convertit en algo fantàstic. Ha canviat, ha crescut molt, estem treballant en diversos països. La cosa ha canviat i ara estem fent. L'interessant també és que aquest canvi és un canvi, entenc, que és constant i que constantment es va renovant i vull dir que deus anar integrant coses, o sigui, anem aprenent coses, potser, però el que és els protocols estan tancats. Els protocols estan tancats. Estan tancats, perquè si no, no tens on agafar-te. Tenim uns protocols que ja estan tancats, i llavors és amb la base que treballem. El maco d'aquests protocols és això, el que m'has dit tu, que són realment protocols senzills, fàcils de fer, efectius, que no és una cosa que tinguis que estar 3 dies fent no sé què, no? No, i no hagis d'estar-te un any estudiant. Perquè a mi, ja com a primer usuari... Jo t'ho dic des de l'experiència que la teràpia estructural realment l'efecte és immediat, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí, ho he vist amb la... La gent es sorprèn, no? Dius, ostres, com pot ser això, no? Sí, amb la gent que hem vingut aquí, doncs hem vist ja un canvi molt ràpid i ara hem fet un saltet més en quant a profunditat, en qualitat, mantinguent l'essència aquella que sigui tan senzilla tant per la persona que ve com per la persona que ho vol aprendre, perquè es tracta que tot sigui senzill. Fantàstic, Jordi. Moltíssimes gràcies, ens veiem, repeteixo. A tu. I, et seguirem. Perfecte, moltes gràcies. Us deixo amb l'agenda. Gràcies, Jordi. Gràcies. L'agenda. Consultes de biodescodificació presencials o per Skype i Zoom. Espai Ganesha, més informació a espaioganesha.com, Simbiosiolot, més informació a simbiosiolot.cat. Teràpia estructural, més informació a terapiaestructural.com, telèfon 692 99 9421 o info@terapiaestructural.com. Segueix-nos a la web tvcostabrava.com. Programa realitzat per Espai Ganesha amb el suport de TV Costa Brava.